Hola! Jo sóc l'Ari. I jo sóc la Marta. I això és... No hi ha per teràpia. No sé si sóc la... No, clar. Això anava... jo celebro jo per les dues. Hem de parlar de moltes coses. De fet, aquest és un capítol d'emergència perquè teníem altres gravats per penjar abans d'aquest, però aquest anirà abans perquè han passat masses coses aquestes últimes 2 setmanes, així que capítol d'emergència que prioritzarem. És que m'he imaginat una sirena en plan... Ging, ging, ging. Emergència pop! Sí, però tinc una llista molt llarga. Sí, no. Context, d'esto del capítol anava a anar d'una cosa que ja parlarem Que i també anava a ser més extens i l'Ari en plan... ens Hem donarà. de ficar això. Més lo altre, jo. A sus órdenes. O igual aquest capítol és més llarg que els altres, no passa res. Mentre la Marta i jo ens podem anar d'aquí a les 12, que hem d'anar a treballar. O una mica abans, sisplau. No passa res. Primer de tot, jo vinc a reconèixer una cosa, perquè jo no vull que la gent es pensi que nosaltres vam fer el capítol de Sabrina Carpenter com tirant-li hate per tirar-li hate. No, en plan, nosaltres tirem hate a les coses que no ens agraden. Per què dic això? Hem rebut hate. No, crec que no hem rebut hate, sinó tanta... No No ens ens mira ve ningú. suficient gent com per tenir hate. Clar, jo m'estava quedant en plan... Però, jo vinc a reconèixer una cosa. Ara que el tour de la Sabrina Carpenter ha començat, vinc a reconèixer que m'està donant FOMO no anar al tour. Perquè Però... s'ha muntat un pedazo espectáculo que és com... És en Da igual... Amèrica, no, això? Sí, però crec que vindrà. Da igual. És com quan estava a l'Eras Tour i veies el tremendo espectáculo. Que l'Eras Tour és diferent, perquè les cançons de la Taylor sí me les sé. Les de la Sabrina Però també. estic veient... Sí, amb la broma. Sí, després m'he pensat, dius... Bueno. Estàs veient el tremendo espectáculo que s'ha muntat la Sabrina Carpenter pel tour. Espectacular. O sea, s'ha muntat com si fos una casa de nines i és tot en plan... Pues ara fan una pijamada i ara juguen al joc de la botella per triar una cançó i ara va al lavabo de cop a cantar una cançó en el lavabo. Ala, que divertit. És molt xulo, així que vinc a reconèixer que felicitats pel tremendo espectáculo que s'ha muntat, tan de bona. Està fent el que ha après de la gran mother que és Taylor, de que a cada concert porta un outfit d'un color diferent. Ai, jo això ho he vist. A mi m'agrada el de la xulo. tovallola. Sí. Que de la tovallola de moment ha tret com daurat, Taronja? rosa, vermell i crec que platejat. A mi m'agrada el platejat. O rosa. No Rosa sé. també. Bueno, molt monos. Blau? No ho sé. A mi m'agrada molt aquesta senyora. Que això no vol dir que, igual que jo vaig dir a la Taylor Swift, les dues necessiten teràpia. Et fa un tremendo espectacle. Hi ha un moment quan canta Juno, que és aquella que vaig dir que s'assemblava a la d'Astronaut del Gin, que segueixo pensant que s'assembla. Que és com que sempre triga un noi com de les primeres files i diu, ala, com et dius, no sé què. I llavors porta una faldilla llarga i comença a preguntar, uah, és que m'estàs com enamorant, no sé què. I llavors de cop comença, ai, no sé què li estàs fent al meu cos, i se li cau la faldilla llarga i sota té una faldilla curta i diu, oh my god, my clothes are falling off. Oh my I llavors God. és com que li regala unes esposes de color rosa i li canta com que li dedica a Juno, que és la que diu You make me wanna try some Fall in love, no? freaky positions. Llavors, ja no fa lo de la outro de Nonsense, que també fa una cosa molt guai, que és com que ja no vol fer lo de l'outro de Nonsense, el que fa és com que vol cantar l'outro i el micro no funciona i fa com... Llavors no canta. I en comptes d'això, el que fa és que quan canta allò de Freaky Positions, cada dia fa com una postura sexual diferent. Wow. Em diu, have you ever tried this one? Llavors, I fa una super random. Ojalà Sí, fes fa una coses molt... super random, tipus fent el pinopon o alguna cosa així. vaig veure un TikTok que deia en plan la Sabrina al final del tour i era en plan el pavo fent el... Com es diu? El Superman. El Pino obrint les cames, Sí, en plan, efectivament. have you ever tried this? És que jo vull que em faci això, aquesta senyora. I per altra banda dir que Juno i Good Graces se m'han enganxat, tio, és que no paren de sortir-me. Que Good Graces la de...
És que hem d'anar al Sabrina's Carpenter. Literalment. Jo he vist sí, he vist tots els... No, és que només canta cançons d'aquest àlbum. Bueno, cantarà alguna més. I Feder, Because no? I Like the Boy. Ja està, només vinc a reconèixer que... Good job. Good job, o sea, FOMO. Sí. Després, més coses. És que aniré per ordre cronològic, crec jo. M'està fent molta gràcia perquè no veieu, però aquí darrere està al mòbil i va veient com... Té com un to-do list amb coses que ha de Clic. parlar. Sí. Sí, és com... Continuem. No ho comentarem, però què cony, lo de la llista de P. Diddy? Perquè no ho sabia, P. Diddy és un rapero dels Estats Units molt important a la indústria musical, que és amic de tothom. Drama, això de sí. Sí. De lo de la Beyoncé. He knows. Ja Sí, està, però no bàsicament l'han detingut per trata i per bàsicament esclavitzar a gent sexualment i violar i coses així. Llavors a la presó ha tret com una llista de famosos que anaven a les seves festes. És veritat, que estava el Leonardo DiCaprio. Sí, de totes les seves festes. Bueno, si voleu que fem No un capítol sorprèn. del tema, podem parlar perquè hi ha moltes teories, hi ha Sí, que és moltíssimes molt coses. A mi el tema de teories em mola molt, podem fer això. Pobre Justin Bieber, com a víctima. Sí. Però bueno. Altre tema. És que em passen moltes coses, gent. Altre tema. La Lisa col·laborant amb la Rosalía. Però això va ser fa temps, no? Sí, però és que em vaig adonar que no ho vam comentar. I o sea, Bastant disfrutona la cançó. Jo me l'he sí, a escoltat molt. mi m'encanta. Me la poso cada dia, literal. Jo em va donar una temporada per posar-me-la i bastant disfrutant. Una col·laboració que sí jo sí me l'esperava. Sí, Esperada però no esperada, perquè el concert de Coachella, l'any passat va ser... Quan va ser que va anar Blackpink? Aquest any no, que va anar a l'Serafin. L'any passat, sí. que va ser el de Blackpink. També el dia següent, crec, de la segona setmana o així, tocava la Rosalía. I van anar a veure la Rosalía i es van fer fotos amb la Rosalía i sobretot És que la són Lisa amigues. de la Rosalía en plan... Jo veia moltes fotos de la Rosalía i la Lisa com cada any, però era en plan, bueno, s'han fet amigues. Però és com que el meu cervell no concebia una col·laboració amb la Lisa i la Rosalía perquè és com els gèneres musicals. Però la El meu Rosalía cervell s'apunta a qualsevol bombardeo, no quadrava gens. Gens. Mira què et dic. He de dir que hi ha parts de la cançó que no entenc què diu la Rosalía. Bueno, però això passa en totes. O sigui, no entenc. No és algo nou. A mi m'ha passat moltes vegades que com canta molt alt i canta molt melòdicament, és com en un moment... És com el de Figaflaues. Mai sé què està dient en cap moment. Llavors... Demà, clar, no sé què vol dir. No, però que parla com... Fora! Bueno, Sí, tenim sí. una conya amb el de Figaflaues. No a dir, l'estimo. Va estudiar filo. Pues que no es Igual ho mengi hem la dit, síndria, es sí. veu que vam coincidir a la facultat. En sèrio? Quan jo vaig entrar. Perquè, sí, sóc així de friqui. Mira que a mi no m'agrada com canta Figaflaues, però em va sortir, no sé com vaig acabar ja, em va sortir el seu LinkedIn, com del cantant, i va posar, o sigui, pels anys que posa que va estudiar filo a la UB, és com, jo estava allà. Amazing. Sí. Jo l'únic que li demanaré és que als concerts no es mengi una síndria. Ja és bastant desagradable la cançó. No ho facis més desagradable. Ja està, per lo de més, molt bé. Boníssima cançó, la Lisa Rosalía. Sí. Després, això farem un capítol, perquè li vaig dir a la Marta, ha tornat el desfile de Victoria's Secret. I jo sé que pot ser algo controversial, perquè hi ha gent que odia Victoria's Secret, però a mi m'encanta. A mi sin más. Però hi ha moltes coses a comentar sobre el tema, així que farem un capítol sobre Victoria's Secret. Podem fer la història i tot el recorregut. Sí, I podem parlar controvèrsies. TCA... Sí. Coses així. És que hi ha molt de tema amb lo de les Victòries. Ara han inclòs modelos plus size, però plus... Bueno, a veure, que em són sembla... plus size de veritat. Vale, és que l'últim desfile a mi em sembla vergonyós que el seu plus size fos la Bàrbara Bolvin. En plan, senyora, que té una 36. En plan, això és No. plus size. Una 36-38.
té la Té talla... més talla que jo, la Bàrbara Palvin. Bueno, Ari, jo també tinc més talla que tu. Exacte, pues és això. I jo tinc una 38 de pantaló. No, jo tinc una 38 de pantaló. És que les talles estan molt mal fetes. Jo tinc una 38 de Jo pantaló. també tinc una 38. Però això no té sentit, perquè no tenim la mateixa talla. O Bueno. sí? No, nena. Ja ho sé. Jo tinc bastant el problema de cintura. Sempre em sobra de cintura. Sí, igual. Perquè tinc molt cul. tengo culito respingo. Joder. I no tinc cintura. Però sí, no, a veure, ja parlarem de victòries. Jo estic molt contenta. És que a mi, visualment, m'agrada molt el desfile de victòries. I he descobert que sempre he tingut un crush amb la Adriana Lima, que és com la que va modelo tornar, de no? victòries. Sí. Que és graciós perquè a l'últim desfile, el del 2018, li van fer com un homenatge i era com el seu últim desfile de victòries, però el que passa és que no sabien que era l'últim desfile de victòries. I com aquest desfile que han fet ara és com nostàlgic, han convidat a moltíssima gent. En plan, sortia la Kate Moss. Sí, amb la seva filla. Pues, allà estava Adriana Lima un altre cop, Jo només he vist un meme d'una model. la asiàtica, Sí. enfadada. Enfadada perquè no li havien posat ales i m'ha fet molta gràcia. Mira, ja parlarem del tema de les ales perquè jo estic una mica... No enfadada, perquè al final aquest tema no m'enfada, però ja comentarem, però no estic d'acord amb que la Lisa i la Tayla tinguessin ales. No té sentit. No, ja ho comentarem. Jo només vull No té ales per sentit. aquella model, pobreta. Posa-li És que poseu-li ales. Es veu que li anaven a donar ales, però al final li van dir que no. També et dic, hija, o sea, la gràcia és que no tothom té ales. Ja, però si perquè te les els hi van a donen- donar, que és la gràcia, Bueno, però i igual no te les després- donen. Igual després ha vingut una modelo que se les mereixia més que tu. O sea, perquè se'ls posa, els hi donen per rango. No totes les modelos tenen. No totes les Imagina't- modelos no, són no. àngeles. Imagina't que han agafat les seves ales i se les han posat a la Tayla o a la Lisa. Jo estaria molt cabrejada. Yeah. Potser ha passat això. O sea, la gràcia de Los Ángeles de Victorias és que no totes les modelos són àngeles. Hi ha les modelos de Victorias i Los Ángeles. Llavors per això no totes tenen. Pues a mi això És no tot m'agrada, un és lore. poco feo. És tot un lore, però també és la gràcia. També, clar, és que el tema de les ales aquest any és que també les han començat a donar a diestro i siniestro perquè com hi havia com top nostàlgia celebridades, pues clar, com no li vas a donar unes ales a la Gigi, a la Tyra, com, ¿sabes? A la Adriana. Claro, és que... A la Kate Moss, com no li vas... La Kate Moss portava ales? Jo crec que sí. Però la Gigi Hadid mai ha portat ales. Sí que ha portat ales. Sí que ha portat ales. L'altre dia em vaig menjar el desfile del 2018 sencer. Pues Esperant a que sortís el 2024. Dic, què faig? Mentrestant em miro una altra. Sí, la Bella Hadid. Sí, La sí, Bella sí. És que sempre quan em surten... I la Kendall d'estos- Jenner també portava ales. Però la Kendall Jenner va estar. Sí. Molts anys, No he molts vist. anys. No, però dic en aquest. Ah, aquest any no. Però la del 2018 sí. Cosetes, ja comentarem. Perquè no hem comentat. O sigui, hi ha tantes coses a parlar. Next tema. Ahir va ser un dia dramàtic perquè van passar com moltes coses. Ah, sí? Sí, bueno, dos coses importants. Una és que el J-Hope, el Hoseok de BTS, ha sortit del servei militar. Molt graciós, perquè bàsicament només va anar... No sé per què, només va anar al Jin a buscar-lo i es va armar ja un tremendo espectacle perquè, clar, és que tu juntes el Jin i el J-Hope només sols allà. Bé et dic, no anava molt dissimulat. El Jin portava un ram de flors que era més gran que Sí, ell. era I enorme. mide 1,80. I anava amb un traje vermell. A mi només em fa gràcia els memes on abans els hi treien el cabell i els Ai, deixaven sí. huevitos i ara els hi van tornant posant el cabell. Sí, m'encanta. Em fa molta gràcia això. Es veu que portaven un munt de càmeres i es diu que el Jin s'ha portat les càmeres de Ranjin perquè és com la sèrie que està fent ell sol ara. Cookie, l'estimo. Em cau també. Veurem el que es ve amb BTS, amb aquests dos fora del servei militar. I també m'agraden molt els memes del Jin que ha fet un nou videoclip del Supertuna. De Supertuna. Sanjin! Sí, ha tret una versió extendida i em va sortir un TikTok de gent parlant, en plan, saps, hi ha moltes celebritats que quan es filtra la cançó, pues, els hi senta malament, saps?
Però és que el Jin, abans de que s'estrenés la cançó, va ensenyar el videoclip per un directe de Be-Life. I era en plan, el Jin filtrant la seva pròpia cançó abans que surti. En plan, se li pela tant. Versió extendida de Supertuna. Stream. És que, tio... I ja per últim... No sé què es filtrarà, si ja està pujada. En plan, tindrà algun paràgraf més, però és igual. Sí, bueno. Bueno, ja està. És el Jin. I ja per últim, però probablement més important... Sí, és que sí, volíem que... treure primer lo divertit i després ja entrar-nos en això. S'ha mort el Liam Payne, de One Direction. Jo no estic bé. Col·lectivament estem passant un dol, perquè One Direction al final no deixa de ser un grup que ha marcat una generació molt heavy. Però ja t'agradés o no One Direction, tothom sap que és One Direction, tothom ha vist aquests 5 xavals, que es mori un amb 31 anys és bastant tot. És heavy, és heavy. I més perquè s'ha caigut d'un tercer pis. Què? S'ha tirat. Estava tripping, vale? La droga... A veure, el context també d'això, anem a posar una mica de context. El Liam ja havia tingut problemes amb les drogues i l'alcohol. Sí, ell havia tingut problemes amb les drogues i l'alcohol. I fa poc va tenir una controvèrsia bastant gran. I és que ell tenia una exparella. Sí. I resulta que no va ser la millor relació del món. I llavors, la exparella no el va denunciar perquè va haver-hi temes, no d'abusos, però potser, no ho sé. No vull dir coses que no ho sé, no m'he informat, jo només dic el que he sentit. No sé si va haver-hi tema de maltractaments, no sé si va haver-hi tema d'abusos allà, o de control, no ho sé. Però no deixava en molt bon estat el Liam. I la noia no va denunciar. Però va fer un vídeo explicant tot el que havia viscut amb el Liam Payne, de que ella ara actualment tenia una altra parella, però que igualment sempre la trucava. I que la parella d'ara té com la nostra edat. I això una part, i l'altra és que després va treure un llibre, explicant també la seva història amb el Liam Payne. I són formes de sanar, i això, però quan va fer el vídeo li va caure molt de hate i comentaris molt durs al Liam Payne. A veure, estava cancel·lat, això és així. Estava molt cancel·lat. El Liam ens l'estimem perquè ha format part de la nostra vida, però en qualsevol altra situació, pues, i jo sempre ho he pensat, i a sobre estava fent la reflexió aquest matí de que arriba a ser una altra persona i es mor i la gent no fa aquest gramassa, al contrari. Perquè estava cancel·lat per mals tractes i per abusos i tot. I clar, doncs li va caure molt de hate i així, i també hi ha la teoria de que en part degut a, incitat per les drogues i per l'alcohol, més la situació, això potencia molt més el teu malestar físic, en plan emocional. Sí, és que també havia tingut problemes de depressió. Clar, llavors tot això també va afectar a l'hora de que, sumat amb l'alcohol i tot, tingués una reacció molt impulsiva i decidís el que va fer. Jo crec que ho deixaria amb que s'ha mort per les drogues, aleshores, sigui com sigui, tenia a veure amb la depressió. Tipo, o perquè estava drogadíssim, va saltar perquè va dir YOLO, en plan, no vull viure més, perquè estava deprimido, o perquè estava drogat i no va pensar, es va matar, però el fet és que estava drogat perquè també estava... O sigui, com que l'inici de tot és perquè la seva situació mental no era bona. Llavors, amb un consum de drogues i alcohol, que a sobre era... bueno, és que les fotos que han sortit de l'habitació del Liam, del que hi havia tot allà, és com... Amore. Que també et dic, les fans del Liam... No totes, perquè també et dic, són moltíssima gent. Si tens 2 bilions de fans i un 10% de fans estan loques, pues aquest 10% són molta gent, saps? Llavors igual no són la majoria, però se nota igual. Li estan tirant hate a la exnòvia dient-li que és culpa seva de que s'hagi matat. Hi ha gent que s'hi passa. Hi ha gent que no entén les situacions, no comprèn els límits. I a la conclusió que hem d'arribar d'això és que tant com l'un per l'altre, jo quan he explicat aquesta situació no és per dir tot és culpa de l'exparella, al contrari.
és que moltes vegades la gent jutja a la gent sense saber el que està passant. I que no sabem com les persones... Que a vegades hi ha coses que no guanyes res tirant-li hate a una persona que no coneixes. Perquè no saps com aquesta persona portarà el hate. El mateix va passar amb el Mark Miller, que quan es va morir perquè es va suïcidar, la exparella era l'Ariana Grande i li va caure molt de hate a l'Ariana Grande i va passar una situació bastant dura arrel d'aquest suïcidi. A part de que se t'està suïcidant una exparella que ha de ser bastant molt dur, l'experiència també se li suma això. Llavors, la conclusió que arribo jo és que moltes vegades, quan no sabem del tot la història, és millor mantenir la boca callada. És que jo crec que en general no és necessari tirar hate. No. En plan, pot caure malament una persona. A mi no... Kanye West, per exemple, no és ser de mi devoció, però... No aniràs això no a vol dir que és un capullo. Clar, no cal que entre a Instagram i digui hijo de puta. En plan... Clar, no és necessari, gent. Spread love, not hate. En plan... Clar, i que és això, que no estem a la vida de les persones i no sabem com el nostre comentari afectarà a aquella persona. Literal. És que a sobre havia arribat un punt que el Liam, da igual el que fes, que li tiraven hate. En plan, perquè és veritat que dels 5 pues és el que menys estava triomfant, perquè la seva música, pues, mit. Però, per exemple, van anar a veure el Niall, Argentina, que ahí estava, i ahí es va morir, i també li van tirar molt de hate dient que intentava cridar l'atenció al seu concert, però és com, no, és que està el Liam en un palco on tothom el pot veure, llavors què ha de fer si tothom l'està cridant? Quedar-se així? Fent veure que no l'estan veient? No, pues estava allà, estava sonant la Macarena, pues es posa a veure la Macarena. Està sonant una cançó, pues es posa a cantar. El concert no havia començat tampoc, o sea, què ha de fer? Pues tothom tirant-li hate. No, és per cridar l'atenció. Deixa el xaval que ha anat a veure un concert del seu amic. I també et dic una cosa, si vol cridar l'atenció, això és problema seu, no teu. I si vols que no cridi l'atenció amb el teu comentari de hate, estàs fent que cridi més l'atenció. Si no hi haguessin fans que volen veure el dia, no cridaria l'atenció. Perquè a tothom se li sudaria 3 huevos. Bueno, ja està. Em sap molt de greu el que ha succeït. Rest in peace. Espero que la família estigui bé, els amics estiguin bé, que algú vigili el Luis, perquè jo, pobra, aquesta persona ja fa anys que em preocupa que un dia digui hasta aquí hemos llegado i faci alguna locura, perquè és que, per qui no sabia, al Luis se li va morir la germana, no, se li va morir la mare, i al cap de com 2 anys se li va morir la germana. Hòstia. I ara se li ha mort un dels seus millors amics. Que algú vigili aquesta persona, si us plau. Passem al tema del capítol. Anem a parlar de It Ends With Us. O romper el círculo. Com se li ha posat aquí. Sí. Tot el tema de la pel·lícula, el llibre, tot. El tema d'aquest llibre, bueno, més que el llibre és controversial perquè és de la Colin Hoover i pues, és veritat que té llibres que són una xufla i pues, com que té llibres que són una xufla ja li tiren hate per qualsevol cosa. Jo personalment em vaig llegir aquest llibre. De fet, aquest i la seqüela és com els únics llibres que m'he llegit seus i em van agradar. Sobretot perquè aquest llibre parla sobre abús i jo recordo sentir com la meitat del llibre com molta pressió com en el pit, en plan de tensió, i jo crec que si sents això en un llibre sobre abús és que alguna cosa s'està fent bé. En plan, la gràcia és que no ha de ser agradable perquè t'ha de fer reflexionar. A sobre ho explica molt bé perquè va ser molt graciós. Perquè justament a l'acabar el llibre, literalment a la setmana següent, vaig tenir una classe de violència de gènere. I jo, amazing! That's nice. All I needed. No, em va anar superbé. I justament moltes coses de les que parlaven a classe es relataven molt en aquest llibre i et feia entrar molt en... Inclús dintre de la controvèrsia, ja m'estic adelantant. Bueno, diré una cosa i després entro en això. També ho explica també perquè ella ha estat una víctima indirectament, perquè això està basant a la història de la mare, de que la seva mare va tenir una relació molt tòxica
amb el seu pare i no va voler que ella experimentés i visqués alguna cosa així. Llavors va deixar-lo i explica això una mica i està basat en la història de la seva mare, per això es diu Romper el Círculo. Del trauma. Del trauma i de la violència. I clar, està tan ben escrit que justament la violència de gènere, quan es genera, la gent creu que de sobte és gent que tolera que algú et pegui. Però hi ha molt més a part d'això, perquè hi ha aquest desdibuixament que tu pots veure i llegir on es romantitza. I aquest factor que fa que justament et fa entrar allà, en aquell cercle viciós. I hi ha hagut molta controvèrsia amb aquest llibre perquè s'ha tatxat durant molts anys d'un llibre de romans on... De fet, la pel·li, el màrqueting era així. Sí. Deien que era una pel·li de... I ara, si vols, entrem amb el tema de la pel·li. I és perquè ho fa també el llibre que et fa confondre en algun moment, però perquè et fa viure l'experiència de que no és només que s'estan creuant uns límits teus i tu ho estàs tolerant, no, és perquè hi ha grisos. Claro. I és molt maco perquè tu, per desgràcia, has de veure a través d'aquells grisos i prendre una decisió. I jo crec que per això està tan ben fet, perquè no és un blanc i negre de aquest noi és meravellós i aquest és un cabron. No, sinó tot té coses bones i coses dolentes i és com tu, per molt que t'estimes una persona, si no t'està fent bé a tu, a vegades has de tallar amb aquest cercle i avançar. Sí, jo crec que una crítica que estic molt en contra sempre que se li ha tirat aquest llibre és que diuen que romantitza com la violència de gènere i jo precisament no crec que en ningú moment ho romantitzi. Tipo, sí, et relata la història d'amor perquè és una història d'amor, o sigui, sí, al principi s'enamoren, es casen tot i després passa el que passa. No t'està romantitzant l'abús. O sigui, al principi et relata una història d'amor perquè és que les relacions d'abús no comencen sent un abús. Sent un abús. Al contrari. Si no, no hi hauria tanta gent patint violència de gènere. Passen i després, perquè precisament han començat sent una relació d'amor o d'estima, doncs després és més difícil deixar-ho perquè no... Perquè no veus, perquè això ho van explicar molt bé a la classe, si vols ho explico ara en un moment. Hi ha 3 etapes. El de la calma, explota i com el perdó i es porta superbé i és com la tornada a la calma. Tu quan entres en una relació no és... Si a tu et venen i et diu un home, hola, et pagaré, saps? L'altre et dirà, hola, adeu. No comença mai així, comença amb una persona que és molt atenta, que és molt agradable, perquè ho és. Vale? Perquè a part de pagar i tenir aquestes coses i de tenir aquest maltracte psicològic i tot, té coses bones. Llavors tu t'enamores d'aquella part bona d'aquella persona. Llavors hi havia com unes fases on es comença a veure el maltracte, que és com intentar acabar amb la teva identitat i fer-te més petita, fer que facis una dependència i llavors és quan ja no pots sortir, ja entra lo dolent. I a vegades no és així, a vegades lo dolent arribes sense que l'altra persona ho vulgui. Perquè, per exemple, justament el protagonista d'aquest llibre no és conscient de com és ell. En plan, no, hi ha gent que és més conscient a l'hora de fer violència de gènere. No sé si m'estic explicant bé. Sí. Hi ha gent que... O sigui, hi ha gent que, com mala... Que busca aquella submissió de la dona i tenir-la només per ell. I hi ha gent que ho fa sense voler perquè té inseguretats, perquè tot això. Has de saber que això tampoc està bé. Per molt que sigui bona persona i sigui amable i tot, això que està fent no està bé. Llavors, quan tu ja estàs dins, arriba un moment en què es comencen... Tu estàs bé, estàs com a la fase de la luna de mil, que se li diu, i llavors és quan comença el primer atac. O el primer, digue-li control excessiu, digue-li una manipulació psicològica, digue-li el primer cop, digue-li el que sigui. Perquè no sempre... La violència de gènere no ve amb dany físic, sempre.
Hi ha vegades on no arriba a haver-hi dany físic, perquè se sàpiga també això. Sí. I, bueno, en aquest cas arriba el primer cop. Llavors, la persona diu fins aquí, però l'altra persona s'arrepenteix, diu que no passarà mai més, no sé què. Llavors tu decideixes creure, llavors torna la calma. I tu estàs un altre cop a la luna de miel, perquè normalment els maltractadors, molts ho fan a posta això, per mantenir a la víctima, o s'arrepenteixen de veritat i tornen a estimar-la molt, aquesta fase de luna de miel, i tot està perfecte, tot està a la calma, fins que torna a passar això. I cada vegada que torna a fer això, cada cop és més greu l'atac, però a la vegada una de les conclusions i hi ha una frase molt bona que diu ella, i una reflexió que fa és que li diu la mare a ella, perquè la mare d'ella havia també patit violència de gènere, però ella no havia sortit. Per això es diu trencar el cercle d'abuso. Li diu, hi ha un moment en què quan tu passes el teu límit es comença a desdibuixar. I això és el que passa amb cada atac i en cada cercle, i per això cada cop és més complicat sortir, perquè cada cop desdibuixes més el teu límit. Perquè, per exemple, el teu límit és... Que em pegui una bofetada. O menys. Imagina't que el teu límit és que... Que m'insulti. No, però que es presenti una festa a la que no està convidat només per no saber exactament on estic. O per no deixar-me sortir sense que estigui ell. Vale? I es presenta allà i tu dius, bueno, no passa res, ha estat ara perquè estava preocupat perquè no li he contestat en 2 hores. I és aquest límit que tu estàs passant. Que tu per tu ja estaria en un altre context, en una altra persona, tu no li passaries, però a aquesta persona sí li estàs passant perquè et diu, és que estava molt preocupat, de veritat, és que com no em contestaves i justament aquest dia et trobaves malament de que deies que estava mig marejada. I pensar que t'havia passat alguna cosa. Que t'havia passat alguna cosa, no sé què, i tu comences amb això. I al teu límit dius, bueno, empatitzes, perquè són persones i empatitzem amb altres persones. Bueno, no passa res, és normal, vale, pam, doncs ja comença. I a la pròxima no et fa això, sinó et diu, no, queda't a casa, que si no et tinc controlada, no puc dormir. I comença, és que em preocupo tant, que no puc dormir, que ho passo fatal, i el dia següent he de matinar, no sé què, i dius, bueno, és veritat, té un examen i jo no sortiré per preocupar-lo i que li vagi malament l'examen per mi. Un altre límit, i l'altre dia la pega. Pues cada cop anirà més gran aquest cercle, però els teus límits a la vegada estan més desdibuixats. Llavors això és el que moltes vegades et fa entrar en aquest cercle. I és per això que es crea, que no és... La gent creu que és de sobte et controla o de sobte et pega, i no és això. Sí, jo crec que hi ha una altra cosa que la gent no ha acabat d'entendre del llibre, és que molta gent diu que el llibre justifica que es diu Ryle, que el Ryle sigui un abusador perquè de petit va matar sense voler el seu germà. I jo crec, considero que bàsicament et diu, sí, justifica, no ho justifica, sinó que et dona la raó per la que és un abusador, te ho justifica perquè és un abusador, però no, en ningú moment et diu que el fet de ser un abusador, encara que hi hagi una justificació, sigui, en plan... Sigui excusa d'això. Sí, claro. En plan, òbviament una persona que té aquestes tendències agressives pot tenir una raó per un trauma seu de ser agressiu, però això no deixa de fer que l'agressivitat i l'abús segueixi sent dolent. Llavors, jo crec que la gent no ha acabat de captar aquest de... Sí, hi ha gent que és dolenta perquè té una raó, però no, això no vol dir que aquest comportament sigui correcte, saps? És com l'explicació del monstre. No és un... En plan, per desgràcia, ojalà fos tan fàcil. Claro. És, a més, el fet de que tingui una justificació de per què és així fa molt més real el personatge d'ell. Perquè... Que Darth Vader sigui dolent, perquè té una raó per ser dolent, no deixa de fer que Darth Vader sigui dolent. Clar, et fa empatitzar amb el personatge, perquè efectivament
per desgràcia, a l'hora de tu quan entres, no estarà un monstre allà. No és com la imatge de la persona dolenta. Hi hauran coses que li han passat, perquè és una persona. Hi ha gent que és dolenta per naturalesa, perquè a vegades ve així, i hi ha gent que coses han fet que actuï d'una forma. I aquest és el cas d'ell. És que volem pensar que les persones són o blanc o negre, però en realitat són grisos. Són tots persones passant per experiències, tots tenim traumes que ens conformen i tots ho gestionem de maneres millor o pitjor. Clar, i que com per exemple, a mi em sembla un papelón també un moment de l'amiga. L'amiga és germana d'ell, de l'abusador, i a la vegada és millor amiga de la víctima. Una mica forçat tot, però... Una mica forçat, però a la vegada és guai perquè reflexa també una realitat on també comparteixes vincles, perquè no només és el cercle viciós en el que tu estàs en la situació, és la pressió que també et porta perquè compartiu, igual que quan tu deixes una persona, que portes molt de temps amb aquella persona, sense haver-hi abús i res, costa molt tallar amb aquella persona perquè comporta moltes coses més. És un món més, això. Hi ha famílies que tens tu relació, hi ha amics en comú, hi ha projectes de futur, perdó. En aquest, el projecte de futur és bastant gran perquè és un fill, però ja m'entens. Sí, hi ha moltes coses que et fan lluitar en contra. Per això a la vegada és tan complicat sortir d'una situació així, perquè comporta tu sortir d'allò més tot el que arrossega aquella decisió. I la gent diu, deixa'l. Bueno, a vegades no és tan fàcil i la persona ha de preparar-se perquè no només és el fet de deixar-ho, perquè sempre és el primer pas i el primer pas és el més important, però venen moltes coses més amb això. I la germana en aquest cas ho fa molt bé perquè ella li diu, si només penses en el meu germà, queda't amb ell, casa't amb ell, aguanta per ell. Jo vull que el perdonis perquè és el meu germà. Clar, però ets la meva amiga i com a amiga meva diré que si el tornes a veure i tornar amb ell deixaré de ser amiga teva. És que shivers, quan li solta això. Sí, és molt bèstia. I jo, digues-ho, això és una bona amiga. Et pots estimar a una persona que és maltractadora, té un passat, té coses bones, té coses en plan, té aspiracions. Igual és molt bona persona amb els amics, fins i tot amb la seva filla, però justament amb relacions, pues no, està millor sol. Perquè necessita treballar, en aquest cas, ell necessitava treballar molt tema de control d'ira, inseguretats, creure's menys, té un trauma allà que no ha superat, que és la mort del seu germà, d'on hi ha molta culpabilitat. Sí, perquè bàsicament el mata ella amb una pistola. Clar. Però, claro, era un nen i no sabia com funcionava. Que es posa a jugar i resulta que la pistola està carregada. Bueno, sé que... Ja, en plan, molt americà, això. What the fuck is a kilometer? Oh my god. És això, en plan... Sí. És que ara m'estan venint molts memes. És això, en plan... per exemple, el cas de Liam Payne. Era un abusador, però també era molt estimat per molta gent perquè va ser un cantant que va marcar una època. Perquè era bon amic. Clar, era bon amic. En el fons segur que era bona persona o no ho sabem. No tengo el placer de conocerle. Però era estimat per molta gent. Però això no vol dir que a tu no et serveixi aquella persona. O no... En un altre context sí, però justament amb el de parella no compartiu les mateixes coses perquè hi ha un maltractament de pel mig que no. I això és el que també vol plasmar el llibre i ho fa tan bé a l'hora d'explicar l'abús, que hi ha algú que no és el monstre utòpic que es creu del maltractador, sinó que a vegades és una persona que és un gris, no és un blanc i negre. I molta gent també peca perquè també tenim molt romantitzat l'amor romàntic, on hem d'aguantar per la parella, perquè sí, perquè si ens estimem, l'amor ho pot tot. No és veritat. Que et pegui no vol dir que tu hagis d'aguantar que et pegui només perquè te l'estimis.
o no has d'aguantar que tingui control sobre el teu capital econòmic. No, o no ho sé, és gelós, però el gelós és que li importo. Però un dia es posa a pagar algun altre només perquè t'ha mirat el cul. Efectivament. Pues això. Llavors podem entrar en la controvèrsia de la pel·li. Jo ja he dit tot el que volia dir. La pel·li està bastant bé, l'únic que com tota adaptació de llibre jo sentia que anava molt ràpid i que faltaven capítols, però bueno, és normal. És normal. La controvèrsia que hi ha hagut al voltant de la pel·li és sobretot per la manera en què... Bueno, hi ha hagut moltes, però totes tenen a veure amb la Blake Lively. Gràcies, senyora. A mi em sap molt, molt de greu perquè és que jo, a la Blake, l'estimem. L'estimem i estimem la seva relació amb el Ryan. De fet, l'altre dia vam parlar de la seva pel·li de Deadpool. Però bueno, la pobra senyora, començarem perquè la pobra senyora es pensava que estava promocionant Barbie. I no estava promocionant Barbie, estava promocionant una pel·li sobre abús. Llavors, és com que tot era en plan take your friends and bring your florals and go and have a nice time watching un senyor abusant de la seva parella. Bueno, és veritat que la Blake Lively té el problema que tota la seva vida ha representat el main character. I la Blake no sap no ser el main character de su vida. Aleshores, clar, hi ha hagut com molts problemes sobre com es feia el màrqueting de la pel·lícula, perquè per una banda estava com el director, que és la persona que havia comprat els drets com 5 anys abans que es fes viral al TikTok, perquè li va encantar la temàtica, li va encantar el llibre i va dir necessito que les dones vegin una pel·lícula sobre el tema i igual es vegin representades i aconsegueixin sortir d'un abús. I per altra banda estava la Blake, pues, que per ella estava fent una rom-com i pues, com que té aquest complejo de main character perquè també no 100% culpa seva, en plan, és veritat que sempre se l'ha tractat com Serena van der Woodsen, perquè és ella. Pues claro, hi havia moltes entrevistes que eren en plan, bueno, i sobre l'abús, no sé què, és com que no acaba de gestionar i com girava un altre cop el tema cap a ella o cap als seus vestits, i era en plan, Blake, tia, no. Para. Bueno, perquè també és una persona que, pel que es veu, que quina sort, ha tingut una carrera i una vida bastant allunyada del que és la temàtica d'aquesta pel·li. I llavors, pues, no és... En plan, que no entra en això, vull dir que... No sé. També hi ha hagut com moltes controvèrsies dintre de la gravació de la pel·lícula, perquè, clar, el director era Justin Baldoni, i la Blake ha arribat a un punt de la seva carrera que diu que bàsicament no sap actuar sense tenir com llibertat creatiu i coses així. Llavors es va fer productora. Bàsicament ficava ja dineros. Llavors pues, tenia molt poder de decisió i de fet hi ha escenes que va dirigir ella i perquè tinc entès també hi ha parts del guió que va reescriure amb el Ryan, sí. Que era en plan, que pinta aquí el Ryan ara, però bueno... I pues clar, hi havia... Fins i tot hi ha hagut escenes que han gravat com 2 vegades des de la visió del Justin Baldoni i des de la visió de Blake Lively. I per exemple, clar, Colin Hoover al principi, quan el Justin Baldoni va comprar els drets de la pel·lícula, era com superamigui de la Colin i del Justin. Què? Bueno, i després quan la Blake, pues... es va ficar com a productora, pues la Colin, és com que cada cop que hi havia com una divergència d'opinions, coses així, pues la Colin sempre es posava del cantó de Blake Lively perquè és Blake Lively. I al final Ryan Reynolds i Blake Lively tenen molt poder dintre de la indústria de Hollywood, són una parella molt estimada, i llavors, clar, per la Colin era molt més beneficiari pues, menjar-li el cul a la Blake Lively que no pas al Justin Baldoni, que realment pues, jo no coneixia aquesta persona fins que ha sortit en aquesta pel·li. Va pensar, podem fer seqüela després d'això? Se suposa que es faran, però jo després d'aquest drama no sé com... Ja ha estat molt sonat, I ha estat molt dur aquest drama.
Perquè sí, hi ha un altre llibre d'aquest que també me'l vaig llegir, en comptes de It Ends With Us, es diu It Starts With Us i parla pues, de com fer co-parenting amb un abusador, perquè és el que hi ha. Després també hi ha hagut escenes, perquè el Justin, de fet, no anava a sortir a la pel·li, ell només anava a ser director i al final, perquè la Colin li va dir no, jo vull a tu, no sé què, va acabar sortint. Pues hi ha hagut problemes intents, per exemple, hi ha hagut una escena que s'havien de menjar la boca la Blake i el Justin i la Blake va dir que el Justin estava lingering, tipus que va estar com massa estona liant-se amb ella. I el Justin estava en plan, bueno, I'm sorry. I també va haver el drama de quan el Justin... Perquè el Justin té un problema d'esquena. I va al fisio i el fisio li va demanar que preguntés esto, que us explicaré ara. Perquè bàsicament hi ha una escena a la pel·li que el Justin havia d'aixecar a la Blake. I la Blake no és que sigui plus size, però és veritat que és una persona molt alta, és, en comparació al Justin, per exemple, que és així com chiquito, pues és una persona com amb complexitat més gran que ell. Llavors, per aquella escena, el fisio li va dir pues, que preguntés en plan quan passava la Blake per veure, per parlar amb el fisio si ho podia fer o com ho gestionaven per entrenar-se i que no es fes mal a l'esquena perquè és que el pobre senyor no està bé. Bueno, la Blake bàsicament va dir que li estava fent fat shaming perquè li havia preguntat quan passava i perquè la Blake acaba de tenir un fill i llavors va dir en plan és que m'està fent fat shaming perquè soc una dona que acaba de tenir un bebè. No sé, va ser una trama una mica sonada, saps? No sé, a vegades sembla que la Blake també utilitza com la vara del feminisme com per el que li interessa, saps? Perquè la Blake personalment és una persona que li agrada molt la moda i no para de parlar de vestits, de styling i també de l'styling de la pel·lícula perquè bàsicament va utilitzar roba seva, que també hi ha hagut com tot de controvèrsia sobre els outfits perquè hi ha outfits molt feos. Sí, això ho vaig sentir, però inclús abans de que sortia. Sí, quan es van filtrar fotos de la pel·li la gent estava en plan, what the fuck is this? I en una entrevista, per exemple, també li van dir en plan... Li van preguntar alguna sobre un outfit o... No sé com va anar. I la Blake va respondre I wonder if si li pregunten això als homes també. Senyora, sí, ets tu la primera. Sí, llavors és això, en plan... No acaba d'entendre, crec jo, cómo funciona esto del feminismo. A vegades utilitza per al que li dona la gana. Bueno, hi ha hagut tremendo lío, o sea, tal lío amb la Blake i el Justin, que el Justin ha contractat l'equip de Public Relationships del Johnny Depp, que el representava per al juicio que va tenir amb la Amber Heard per abús. Així que... Ja veurem. A veure poca cosa, eh? Molesta bastant això, de que passi amb una pel·li amb un missatge tan important. Però bueno, també és graciós perquè porta la controvèrsia que porta aquest llibre, que és la gent que romantitza aquesta història d'amor i la gent que veu que hi ha un abús, que passa molts cops amb la violència de gènere. Llavors és bastant irònic, la veritat. Sí. Veurem com acaba tot això. Jo segueixo creient que el llibre té un missatge potent, que la pel·lícula, pues, si no us voleu llegir el llibre, pues, també. No tant, perquè no ho plasma tan bé com el llibre, sadly, però està molt bé. Sí, i que jo només diré, ja està, i ja paro, que no en plan de que hi ha moltes senyals que en aquest llibre les marquen, tipus d'ell al principi, de coses que tu perdones i romantitzes, però que tu veus des d'una altra perspectiva i dius això és putament creepy. Que passen en altres llibres on justament aquests mateixos comportaments acaben sent romantitzats i acceptats socialment perquè veus aquesta perspectiva del llibre que ho romantitza, llavors tu creus que això és una que s'ha de tolerar. I justament aquest llibre t'ho fan veure com això pot ser un comportament que a la llarga no sigui adequat i favorable tenir-ho a la teva vida i al teu voltant. I ja està, només vull dir això. Farem un capítol de llibres de dark romance, perquè jo crec que també
I no tant Caça dels bastant. romans, En plan, podem perfectament analitzar After. En plan... És que After no hi ha per on agafar-ho. És que, tal qual, hi ha comportaments igual aquí que la Tessa diu, sí, no passa res. En plan, i jo, girl! Sí. S'ha de dir que el Hardin Scott, el de After, És el Riley, tio. sí, però sí que fa una feina al final. Molt al final. Al quart llibre aconsegueix fer una feina, un treball psicològic bastant totxo i deixa de ser un abusador. Bueno, però després d'aquesta dona, aunque fos un abusador, no ha sortit d'aquesta relació en la vida. Després de 4 llibres. Després de 4 llibres de 800 pàgines, cada llibre, on se la maltracta constantment aquesta Com dona. a la persona que pega no és a ella, pues no. Claro, dice, no. Yo no soy como las demás. Conmigo no le... No, pega als homes. Bueno, Bueno, un dia podem parlar d'After. Em torno a llegir After. Oh, jo tinc After. Podríem... Perquè el tinc al poble. Dieu-nos si voleu que analitzem. No sé si vull tornar a entrar en aquest moment. After. Una cosa, és una mierda de llibre, però és veritat que Me'l vaig menjar. em vaig llegir un capítol fa poc i era com, de cop havia llegit 50 capítols i què? O sigui, però és malíssim, però t'enganxa, eh? Perquè pots fer així. Sí, sí. Sexe. I pots anar saltant. Sexe, sí. Sexe. Bueno, sí. Crec que hem evolucionat també en aquest aspecte. Bueno, és que tampoc m'he llegit gaires més llibres que hagin sortit de Wattpad. Jo m'he vist culpa mia, culpa tuya, culpa. Al primer llibre i dic, al primer llibre, la primera pel·li, oh mi Dios, o a través de mi ventana. La vaig haver de parar, no podia. Era com... Hi ha un moment de la pel·li que a través de mi ventana es torna una guarrada. I diguen, espais públic i tot! No! Que et veurà algú! Bueno, aquests ho feien a qualsevol lloc, a mig de l'oficina, en un jacuzzi, mirava la gent i ells, bueno, follaven tranquil·lament, com qui no la cosa. També tenim Crepúsculo, que l'Edward Cullen és una red flag andant. També farem un capítol de Crepúsculo perquè aquesta setmana m'ha donat per veure... Bueno, és que el diumenge em vaig veure 3 pel·lis i com el dimecres les 2 que quedaven. Per això podem parlar de, bueno, coses més... d'aquest tema. I ja per acabar de dir que hi ha 2 coses que surten al llibre que no surten a la pel·li que a mi em sap greu, que és les cartes a la Ellen, que bueno. Que és gracioso, però és veritat que dintre de la història pues, tenien sentit. No, és molt maco. Que ho han volgut representar amb els flashbacks, però és veritat que hi ha una profunditat i hi ha coses que jo crec que s'han perdut. I a més té molt sentit a la batalla final. Bueno, a la batalla. La batalla! De com que estem a Crepúsculo! Vull dir, l'últim atac de maltractament per part del Riley. Ai, sí, perquè troba les cartes. Perquè troba les cartes, on es parla de l'Atlas. Sí. Clar. I allà és quan és més totxo tot. I després hi ha tot un tema que a mi m'agradava molt la metàfora de Buscando a Nemo. No surt a la pel·li. No surt res. O sigui, hi ha un moment que surt un pòster de Nemo allà a l'habitació de la Lily, però o sigui, no es parla de la metàfora de Nemo i del sigue nadando. No, pues pensava que es parlava però bueno. Que dur. Anem a parlar de l'última escena. De quan la Lily li diu oye, que ens divorciem. Uau, el llibre és superèpic, que a la pel·li és el mateix diàleg. Bàsicament la Lily... Bueno, ja estem fent spoiler de tot. M'és igual. La Lily li diu... O sigui, acaba de parir a la nena, li diu al Riley oye, vull divorci. I el Riley li diu no. I ella li diu què li diries a la nostra filla si et digués oye, el meu nòvio m'ha pagat però és que ho ha fet sense voler i m'ha demanat perdó i que no em tornarà a fer. O el meu nòvio m'ha tirat per les escales però ja no ho tornarà a fer. Què li diries? I el Riley li diu que el deixi. I llavors sí, vale. És que a sobre són molt dures aquestes escenes perquè quan succeeixen hi ha un gaslighting per part del Riley a la Lily
molt totxo. T'has caigut per les escales i la Lili en plan, però tio, M'has empujat, cabron. En plan, the fuck? que t'he vist. Sí, i ell, és que t'has caigut. Què? Sí. Pues hi ha molta gent queixant-se d'aquest final, perquè tot i que és veritat que quan el llegeixes dius que fort, perquè realment és com que el Riley es dona compte en blanc. Clar, és que estic sent una mierda de marit i si li fessin el mateix a la meva filla, perquè a sobre el bebè és una noia, Clar, no dubtaria en dir-li que deixés la seva parella. Però hi ha molta gent queixant-se de que moltes vegades quan els abusadors es posen més agressius o més abusadors és quan els intentes deixar. I que moltes vegades la mateixa situació de quan li dius vull divorci és quan moltes dones han acabat mortes. Sí, això passa molt. I a la peli i al llibre, bàsicament, el Riley està molt chill. En plan, no chill, perquè li sap greu, està plorant, però és com que ho també va entén molt molt en la ràpid. personalitat del Riley. Jo crec que està molt ben casat tot això, perquè, per exemple, hi ha un moment... A veure... Sí, però parlant dintre la realitat d'un abús, pot ser perillós representant una pel·lícula tan mainstream que tu li dius al teu abusador en plan, oye, me voy... Quan la realitat és que moltes vegades les dones en aquest moment acaben mortes i Clar. és més fàcil gestionar-ho d'altres maneres, saps? Sí. En plan que sí, té sentit amb el Riley, però igual és perillós extendre aquest missatge. En plan, no, Sí. digue-li al teu abusador que vols el divorci i ja està. A veure, jo crec que... És que, clar, també et dic una cosa. És un llibre on està parlant, es centra més en l'inici i en explicar com una persona entra en aquest cercle que, en plan, que es diu romper el círculo i tot això. Però va més d'un missatge de com tu entres i així i com tu arriba un moment en què dius basta, que tot el que comporta la violència de gènere. En plan, ara que dintre de tot no arriba, en plan, és un llibre. Vull dir, i que ella dintre d'això ho basa a la història de la seva mare, on, per sort, la seva mare segurament el seu maltractador va respondre així. Hi ha moltes altres realitats, per desgràcia sí, és veritat, quan més agressiu és quan es posa el maltractador, és quan l'intentes deixar. O moments de violència vicària. Tu intentes deixar l'abusador i l'abusador mat el teu fill. Clar, hi ha moltes realitats, és molt complicat sortir d'això. Si esteu en una situació així has de demanar ajuda psicològica, però hi ha centres, ASID, que s'encarreguen de portar tot això perquè no només necessites ajuda psicològica, necessites ajuda judicial, és molt complicat. Que aquest és un problema que té la Lili el segon llibre, perquè com no el denuncia mai, no pot demanar 100% de la custòdia de la nena. Clar, també ha d'haver-hi un final en aquest llibre. Per desgràcia, no és un llibre que pugui continuar fins veure tot el que passa. No he llegit el segon, llavors no sé si el Riley es posa més agressiu. Tu sí te l'has llegit. Efectivament. Llavors... En plan, ho intenta perquè vol estar a la vida de la seva filla. És veritat que en ningú moment es posa agressiu amb la filla, perquè els abusadors no tenen per què ser abusadors dels seus fills també. Alguns sí, alguns no. Clar, en aquest cas no, però és veritat que la Lili, per exemple, li diu en plan no penso deixar que la nena es quedi a dormir a casa teva fins que no pugui parlar i no em pugui dir si ha passat alguna cosa. I això és molt totxo, eh? Però clar, és que la cosa del llibre és que ha d'acabar. Ja. I jo crec que... No sé, a mi al final em va agradar, però és veritat que no m'havia caigut, que igual és perillós extendre aquest missatge. I és poc representatiu a moltes de les situacions, o la majoria que passen, perquè per desgràcia és això, és el t'estimo massa, que no puc estimar-me tant a mi com t'estimo a tu i no puc viure sense tu, que és aquest missatge tan perillós que la gent es torna... els atacs d'agressivitat són molt més grans quan passa això perquè la persona no concebeix una vida sense tu. Perquè ho creu així. O perquè ja et veu de la seva propietat o algú seu. Llavors és quan més
furiosos es posen d'això i et volen trencar la teva llibertat. El Riley en aquí, pues, segons la seva personalitat, és tornem al mateix. No tots els maltractadors i tots els abusadors són iguals. És una escala de grisos. Hi ha alguns que tiraran més al blanc i alguns altres que tiraran més al negre. El Riley tira al blanc. Tira més al blanc dintre la tira per les escales, però dintre del que hi ha... No, però vull dir que té una reacció molt bona dintre del tema. Hi ha maltractadors que no respondran així. Llavors, jo crec que el missatge que et vol dir això és que hi ha un món molt més lluny de l'abús. És complicat i tu has de veure-ho. Jo crec que és més de marca els teus límits. Si estàs en una situació així, t'entenem que estiguis en una situació així, perquè és la reflexió que té la Lili. Moltes vegades es veu la persona com una víctima, com pobreta, no pot més, o és que s'ho mereix, és que com no veu aquestes coses. Ho diu, hi ha una reflexió superbona que parla de que des de fora, quan tu no veus una realitat, tu no entens com una persona pot arribar a allò. I per tu és superfàcil que aquella persona pugui sortir d'allò perquè dius, és que t'està pagant, com toleres que t'estigui pagant o com toleres que et controli els diners, surt d'allà. Hi ha molt més. I quan tu entres i ets conscient del que comporta, això no et fa dèbil. No et fa que no vals i que et mereixes això, perquè no ho has sapigut veure. El que t'està fent veure aquest llibre és que per molt que tu no ho sàpigues veure al principi, el fet d'haver triat això en un moment no vol dir que ho hagis de carregar sempre a la teva vida i que hi ha un moment en què tu, si et veus preparada i tens les eines, has de saber que serà difícil però pots sortir d'allà. I ja està. It ends here. It ends here, el capítol. Bueno, nenes, esperem que us hagi agradat o almenys fet reflexionar avui, perquè és veritat que no és un tema agradable. Com sempre, seguiu-nos a Instagram, Spotify, YouTube, ara TikTok. Ara tot. Doneu-li like i aquestes coses i ens veiem la setmana que ve. Adéu!